hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Rècord d'inscripcions al campus Winners de bàsquet femení d'Amposta. Més d'un centenar d'esportistes se reuniran a la capital del Montsià per participar en aquesta activitat del 10 al 31 de juliol. Este 2022, el campus d'alt rendiment complix 10 anys, 8 dels quals al Centre de Tecnificació Terres de l'Ebre d'Amposta. Adam Tomàs, alcalde d'Amposta. El campus Winner encaixa perfectament en allò que des d'Amposta defensem, que és la pràctica de l'esport, sobretot també en els campus, i en aquest cas també la pràctica de l'esport femení, que per sort cada vegada s'està implementant més i s'està normalitzant més a la societat, i per tant també és una qüestió de, pel que fa al treball que l'Ajuntament d'Amposta està fent en temes d'igualtat. Per a sua part, Francesc Canals, fundador i responsable del Campus Winners, diu que estan aconseguint ser punters. Com a campus, crec que a poc anem aconseguint, dins del bàsquet femení, ser un campus dels punters, no sol a nivell de Catalunya i d'Espanya, sinó també inclús d'Europa. No? Aquest any tindrem jugadors de Bèlgica, de Suïssa, de França, i després també aquestes instal·lacions ens permeten poder créixer en un àmbit que nosaltres estem donant molta importància, que també és en un àmbit científic. I, per exemple, aquest any tenim un acord també amb la Universitat de Granada, en concret en la Facultat de Ciències de l'Esport, i que faran un estudi multidisciplinar. Aquesta edició del Campus Winners comptarà amb el patrocini de REMSA. Nosaltres des de REMSA ja sabeu que estem sempre detrás de fomentar activitats que puguen ser bones per al territori econòmicament, i també, evidentment, estem molt detrás del recolzament a l'esport. I si pot ser femení, doncs encara millor. Llavors, hem tingut la sort de que tant Winners com l'Ajuntament ens han donat recolzament en aquest projecte, que el que volem és... Som patrocinadors de l'event, però cedim total i absolutament la marca i tots els drets d'esponsorització a la marca Ciutat Amposta Ciutat Esportiva. El campus se realitzarà en diferents torns, des d'infantil la primera setmana, cadets la segona i júniors i cadets l'última setmana de juliol.